Som la carnisseria Capaquitina en Ondara, estem al carrer Sant Joan número 3 i fem embotit casolà, fem elaborats frescos de carn i dins dels nostres productes fem també pilotes de puchero i de vegades les fem amb panses. També tenim una varietat dins del que és la botifarra artesanal nostra, que la fem curar de volta, que és fer-la també en pansetes dins. I aquesta és la nostra varietat en el producte autòcton. Moltes gràcies. Hola, bon dia. Mira, esta tarta, esta pasta de poma, és poma i panses. I això en la poma en gastem tot l'any. Però més que res, a Pasqua fem mones, en anous i panses també. És quan més es gasta. I ara per Nadal fem bombons de músic que porten també panses i tota classe de fruit sec. Hola, bon dia. Explicar-vos l'elaboració que fem de moscatells. Per un lloc fem un moscatell sec, totalment sec, que és el fondàrium blanc sec de la Marina. És un moscatell que ve de la Marina Alta, de la part depenent de l'any de la Vall del Pop o de Benitatxell. I després també tenim un altre elaborat en tenda, que és una mistela feta de pansa. És un moscatell pacificat en el qual fem la mistela. Són els dos productes emblema de la nostra comarca, que podeu trobar-los en la nostra vinoteca d'Ondara. Hola, soy Jorge, somos de cervecería de la Marina Alta, aquí en Beñar Beach. Tenemos una micro cervecería y elaboramos una cerveza que es una bitter ale, quiere decir una cerveza de alta fermentación, a la cual hemos añadido uvas pasas de Jesús Pobre y tomillo. La uva pasa lo que ha hecho a esta cerveza, aparte de hacerla un poco más tostada, es añadirle graduación, y es una cerveza que sube a unos casi 7 grados. Es la cerveza más fuerte que tenemos y es una cerveza que estamos vendiendo muy bien. Su nombre es Segaria y la podéis encontrar en un montón de tiendas y bares de aquí de la Marina Alta. A Teulada l'últim cap de setmana d'agost tenim la festa del moscatell. Celebrem la vendímia o la verema del moscatell en un concurs de xafada de vins, el gran passacarrer del moscatell. Fem sobretot el concurs de curtmetratges Moscatell de Teulada, és a dir, esteu tots convidats a celebrar el moscatell, que és el nostre raïm tradicional, a Teulada a agost. Bueno, mira, nosaltres som Biomoscatell i, clar, involucrats així en la fira, nosaltres hem portat els productes fets en raïm moscatell i de pansa, com és el suc, Biomoscatell, i un vi moràs, que és un vi blanc de moscatell sec. I així tenim els dos productes que portem des del poble nou de Benitatxell. Un poquet més estireta, així, ahí, a les voretes que estan